En Tom pujava cada dia al turó per vigilar si s'acostaven pirates. Sí, hola, jo som en Tom. I cada dia em vaig allà en el turó per mirar si venen pirates. Sí, vaig cap al turó, d'acord? Feia molt de temps des que els havien vist, però estava convençut que ben aviat tornarien. Sí, fa molt de temps que no han vingut per aquí els pirates, però jo estic convençut que ben prest tornaran. Sí, segur. I abans si anem per allà. Vam per allà? Clar, mira, no em vas Catalejo, vam si anar. No, vam per allà? No? Va esperar. Espera. I esperar. Espera, que no m'agrada esperar. T'he d'esperar. I esperar. Ai, que no m'agrada esperar. No. Fins que un dia va veure un vaixell. Un vaixell! Pirates! Que venen els pirates! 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 Que venen els pirates! Vinga! Vinga! Toma! Vinga, ràpid! Va! M'agafo un posa! Els vilatans es van amagar, ràpids com el vent. Silenci, no? Ara venen. Van esperar. Ara venen. I esperar. I esperar. Fins que van veure un pescador i la seva barca acostar-se al moll. No eren pirates. No! Tom, van dir els vilatans, ni tan sols és un vaixell. Ai, perdó, és que jo he vist que venia per la mà i això és clar. No passa res, Tom. Va tranquil·litzar-lo el pare. Recorda, Sí. un vaixell pirata és gros. Jo no ho sé. Per què no m'ho dèieu? Que havia de ser gros. Clar. No passa res. No ho era, però jo no ho sabia. No, però bueno, ara En Tom sabia que era molt important estar alerta i continuar vigilant. Per tant, l'endemà va però no tornar al passa turó. res, perquè ara jo ja ho sé, jo ara me'n vaig cap a escolar, i com que ara ja ho sé, no us preocupeu, que jo us avisaré ja si són pirates, si no, jo no us dic res. Vinga, va, turó, que coses rares, que faig per follar. Estàs al revés. Què fais al revés? I va esperar. Espera, va, sí, esperar. I esperar. Vinga, espera. I esperar. D'esperar, no? No m'agrada l'esperar tant. Fins que va veure un vaixell. I era No va? un altre cop, tots es van amagar. I van esperar. I esperar. I esperar. Fins que van veure un vaixell vell i atrotinat. Clarament no era un pirata. Van dir els vilatans. Aquest és el vaixell més lent que s'ha vist mai.
tornar-m'hi a dir el pare. Recorda, un vaixell pirata és gros i veloç. Això no ho sabia. O sigui que ha de ser així com... Uai, i més... D'acord, cap problema. Ara sí, no us preocupeu, Vosaltres que aneu aquí ben tranquil·lets i tranquil·letes. En Tom sabia que algú havia de vigilar. Sí. L'endemà al matí va tornar a pujar al turó. Vinga, que ve para allá. Vale, venga. I va esperar, Ai, espera, ja torno a superar. i esperar, i esperar, fins que finalment va veure un vaixell. Era gros, era un vaixell gros i veloç. Una altra vegada, però aquest cop no tan de pressa. Els vilatans es van amagar i van esperar i esperar i esperar fins que van veure un vaixell de mercaderies. Definitivament no eren pirates. I el pare, recorda, un vaixell pirata és gros, amor, i tu, una bandera pirata. Ai, per què no ho deixes abans? Al final tothom ho sabia tot i jo ningú m'ha dit res. I que... Bé, no us preocupeu, perquè ara sí que ho tinc clar. Jo ara ja no us dic res si no veig una bandera pirata, que això tinc claríssim que una bandera pirata és groga amb una coma verda. O algo així, no? L'endemà, en Tom va pujar altre cop al turó. Me'n vaig, turó. Aquesta vegada, però, anava preparat per si calia esperar dur un llibre, llapis de colors i un os de peluix. Però de cop i volta va veure un vaixell. Era gros i veloç. Un vaixell gros, veloç i dua una bandera pirata. Pirates! No posem a veu. Pirates, que venen els pirates! Pirates, que venen els pirates, ràpid! Però ningú no es va negar, ni tan sols el pare. Pare, tu tampoc! Però és que... Mentrestant, un vaixell pirata havia atracat al port. Amb un fort van posar la passarel·la i la tripulació i qui la comandava van desembarcar. Ningú va sentir com els pirates s'acostaven al poble ni els van veure com recorrien els carrers, fins que... va fer el lloro dels pirates enmig de la plaça. Ah! Els pirates són aquí! Va exclamar el poble sencer. Però si jo us ho havia dit o no? Ràpid! Amagueu-vos! I just a temps, el pont es va anar. Al cap d'això, els pirates van entrar a la plaça. Tothom va abandonar que comandava els pirates. Aleshores, de sobte... Benvinguts a casa. T'he trobat a faltar, fill, va dir la capitana. Jo també a tu. Benvinguda a casa, mamà.